molt bones a tots, aquí has trucat en un nou vídeo a Minecraft.cat, com no. Aviam, aquí, F5. Aquest vídeo d'avui faré una miqueta resum de tots els PVPs que tenim en el servidor. La llàstima és que amb base als horaris que tinc encara d'escola i tot això, no podré gravar-los tots fent un esdeveniment. Així que els gravaré buits, però bueno, l'efecte ja el veureu vosaltres quan aneu després de veure aquest vídeo. Ara ja deveu estar obrint el Minecraft segurament. Bueno, el primer de tot, anirem al Guard PVP. Aquest serà el PVP número 1, que els jugadors més antics ja el coneixeu, que va ser el primer que vam fer. Un PVP normal i corrent, amb una entrada així. Crec que aquest va, ja que és el primer, també va ser la primera vegada que fèiem un PVP i els OPs no donàvem els objectes, o sigui, els objectes els portàveu vosaltres. Me recordo que el Jan sempre guanyava, això sí, i la gent que estava mig dèbil o no tenia ganes de matar, ah, per cert, es perdien els objectes, crec. Bueno, però després ho tornàvem. Si guanyava un operador, sí, l'altre, si guanyava un usuari normal, aquí ja teníem que resar perquè ens ho donessin. Què més, què més, què més? El PVP... A veure, PVP 1? No, vale, perquè aquest era l'1. El PVP 2... Espera't un moment, m'he oblidat d'un PVP. PVP 1, no, PVP... Ah! Igual PVP normal. M'he oblidat d'un, aquest d'aquí, que no té PVP perquè ja està aquí, però aquest és per a honor als jocs de 2D. Ja veieu, si és només un carril, bueno, un carril, entraríem per aviam, aquí, entraríem per aquí dins, ja hauríem d'anar pues, a cada punta per matar la gent. No, clar, no veiem ni els que tenim aquí sota ni els que tenim aquí dalt. Llavors, clar, hauríem d'anar investigant. Vale, aquí no puc sortir. Bueno, és igual. Pum, vale, ara sí. Bueno, ara sí, marxem al PVP 2. En aquest PVP, bueno, ja veieu quin és. És aquest d'aquí, però per fer-ho millor ja pots morir. Tirit, vale. Ups. Bueno, ja veieu, això és fora de la mina. Crec que és... era per aquí? Vale, molt bé. Ah, no, no hi havia res. Bueno, pues ja veieu, aquí sí que és un... això és un bon mapa PVP. A veure què passa. Taulell de notícies. Plata d'extracció de cobre i aigua. Ups. Merda, no tindria que haver-lo apretat amb la brújula. Bueno, és igual. Aquí veieu, bueno, el PVP és bastant... està bastant ben fet. Pots fer... pots pillar a qualsevol persona desprevinguda en un moment. O sigui que, tots a jugar. Marxem al PVP 3. Aquests ja el coneixereu. Vinga, va, amunt, ara. Ja el coneixereu. Tampoc vull explicar gaire perquè aquest és el preferit del Jan. I com ja sabeu, al Jan no li agrada que la gent sàpiga les seves estratègies i tot això. O sigui que no diré gran cosa. Tampoc ensenyaré gaire per dins, perquè també té bastantes coses guapes. Així que això és l'únic que puc explicar del PVP. Podeu entrar vosaltres mateixos, o sigui que no us fa falta cap operador. En els següents hi ha un que sí, crec. Aquest PVP 4 està en obres, així que no podem entrar. Aquest d'aquí, el PVP 5, no? Crec que sí, sí, el 5. Aquest d'aquí, aquest és bastant... també és bastant popular, crec. No sé si em va dir el gènere o no. Bueno, per aquest mapa, bueno, no és que no hi ha gaire més a dir. O sigui, no...
Aquí, bueno, només, sí, us dic, mira, un secretet. Us recomano que tingueu arc. Un arc i fletxes, perquè, veieu, des d'aquí tu pots ficar fletxes des d'aquí o des de l'altre cantó. El mapa és igual, o sigui que... I aquí també us podeu amagar. Us fiqueu així, si no... Us agacheu i llavors ja no veieu a ningú i pa, li fots una fletxa pel culet. Vale, següent, PvP6. Tun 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 tun. Vale, vinga. Vale, ara sí. Ui, aquest PvP és més tancat, o sigui que ja us diria, dic, millor aneu amb espases. Està bastant bé. Ui, què és això? Que guai. Ah, però això ja forma per fora del mapa, així que no puc ensenyar res més. Bueno, aquí sí, amb espases millor. Pots pillar desprevingut també a qualsevol persona. A no ser que l'altra persona estigui atenta. Aquí fas un salt i envaeixes el rival. Pum! Quedes aquí amagadet. I quan vingui per aquí li fas placa. Bueno, a veure, tampoc fa falta que feu una mica de... O sigui, tampoc fa falta que feu amb trampes, però... Podeu fer una bona estratègia. Següent. Aquest crec que és el de captura la bandera... No, no sé si és captura la bandera o no. Aquí, bueno, aquí no està captura la bandera, però crec que és... Bueno, si no hi ha cap operador, suposo que deu ser un PvP normal. O sigui que... Això és com el Counter-Strike, ja en la tira... Ups! Això és com el Counter-Strike, que hi ha en la tira de mapes. A veure, ara. Hi ha la tira de mapes i pots escollir el que més vagi amb el teu gust. Vale, ara sí, fora de... Ui, pof. Vale, fail. Bueno, és igual. Passem al següent. El PvP número 8. Hòstia, que cansat que és això. Molt bé, aquest és la fàbrica. El que passa que ara no sé si és... No, és PvP, PvP. Que guai. Hòstia, el gen es corre bastant... Bastant les coses, eh? Sí, hi ha algunes coses que jo no he construït i ho ha fet el gen tot solet i abandonat. O sigui que... Sí, si teniu alguna queixa, és tot del gen. Bueno, no, a veure, aquí, bueno, PvP, també els més antics recordareu que és la fàbrica, ara per aquí apareixien monstres i tot això, però no sé si ho hem d'activar nosaltres o surt sol. Clar, jo com que he entrat en creatiu, dubto que em surti algú. Bueno, és igual, no hi ha gaire, aquí també pots agafar desprevingut a qualsevol. I aquí a l'arc dubto que sigui de gaire utilitat, o sigui que vigileu amb el que porteu a sobre. El PvP nou, aquest sí ja és més nou, aquest sí és dels nous, a veure, on m'has ficat? Ah, vale, aquí. Bueno, aquest és un temple, que aquell temple no m'agrada gens, perquè... Ui! Perquè em perdo. És un laberint i em perdo. I no sé per quin anar. O sigui, no sé per quin camí anar. Veus? Aquí ara m'he bloquejat. Unes escales. I ara em porta. Vale, em porta aquí i no em porta a cap lloc. Culleres. Veieu? És això. A mi em fica nerviós aquestes coses. Una palanca. Ah, però no fa res. Doncs això, em fica nerviós. I un altre cop en un lloc sense fi. Bueno, però com que és un PvP, com que és, i diria que és bastant petitet, o sigui que en un, no sé, 10 minuts us mateu a tots i ja està. Aviam, següent, el PvP 10. Txutxum. Aquí, bueno, aquí necessiteu obligatòriament a dos equips, un que defensi el castell i l'altre que no. Aviam, puix. Els defensors, que han de defensar el castell,
La bandera s'agafaria apretant aquest botonet, ara no l'apretaré, i sortiria aquí com un ou, bueno, no sé, bueno, el que és la bandera, ¿vale? Si sou els defensors, l'haureu de tornar aquí, perquè això només ho han de fer els atacants. I si ets els atacants i tens l'objecte, pues ja pots córrer. Pum. Ja pots córrer cap a la teva tenda perquè, com et matin, caga de pastoret. I si arribes aquí, has de tirar l'ou per aquí. I llavors et sortiria un missatge a sota dient l'equip atacant ha guanyat. I si no, l'equip defensor ha guanyat quan pas, no sé, en 10 minuts hem d'haver fet la conquesta. I què més, què més, què més, què més? Bueno, tampoc hi ha gaire res, ups, tampoc hi ha gaire res més a dir, o sigui que jugueu, jugueu i jugueu. Trarara. Bueno, també no vull explicar gaires secrets que hi ha per aquí, perquè és bastant nou el mapa i tampoc vull amargar a la gent que ja s'hagi fet la seva pròpia estratègia. Llavors anem a col·locar el PvP 11, que aquest PvP l'estem preparant per fer un futur esdeveniment, i mentrestant, o sigui, necessitem, no sé si ara eren 8 persones, que em va dir el Jan, sí, 8 persones obligatòriament, o sigui que si jo ara entro aquí, no aniria al camp fins que no hi haguessin 8 persones. Per això és el que m'interessa, per evitar que la gent torni a entrar. Ho poden fer amb bug, però ja és més controlable el bug que no tornar a entrar per aquí i tot això. Com sempre, tenim aquí el baúl. Ups. Ups. Vale, això eren secrets. Vale, ja m'he anat a l'altra banda. Bueno, com veieu aquí el d'allò per al baúl d'Ender, perquè tingueu els objectes sempre a mà. I ara anem al camp. No, aquí no! No ho mireu. Vale, aquí. Ja veieu, aquest és el del spawn, l'spawn bay. Què més, què més, què més? Bueno, ho hem editat, hem canviat algunes coses, o sigui que si tenies curiositat per entrar en algun lloc en concret o alguna casa, estan totes les portes obertes. Perquè això és és l'spawn post-apocalíptic. Sí, ho he dit bé, sí, ara ja no. Bueno, és igual. Això, podeu anar amb tots, a qualsevol lloc, tant a l'hospital, tant a la discoteca, tant a la casa dels temples, al temple del teleport, la casa del compilador. Hem deixat aquí els caps perquè sapigueu quina és. Jo no us ho ensenyaré pas, haureu de vindre vosaltres i mirar-ho. Els teleports dels antics PvP. Tum, tum, tum. Ah, ho deixo així. Bueno, és una miqueta fosc pel meu gust, però bueno, pues, diguem que és de nit i ja està. A part de que està soterrat sota terra, així que no passa res. Aviam, què més, què més, què més. Ah, sí, hem desactivat lo del que et dona menjar aquí, en el Viena, i en l'hospital que et dona vida. Hem tancat la font i suposo que el tancar la font també se'n va jo. Però en tot cas, crec que el Jan ja ha fet alguna cosa, o sigui que podeu estar tranquils de que no recuperareu vida. Què més? I ara en aquest PvP, bueno, està mig en construcció, us ensenyaré així només per sobre perquè potser el Jan no interessa que es vegi ni res. Bueno, aniré cap allà al fons. Aquí. Us ensenyaré per aquí, o sigui, ja està. No us ensenyaré res més. Jo tampoc sabia que estava construint aquí un PvP, tampoc. I bueno, només hi ha 12. Bueno, menys el 4 que no està. Però a part d'això, pues res més. Bueno, pues això, he fet el vídeo perquè sapigueu que teniu sempre disponible els mapes de PvP. Bueno, alguns necessiteu algun operador, però en majoria no els necessiteu. O sigui que, bueno, és per donar una miqueta de vida a l'apartat dels PvPs.
Bueno, sempre ja sabeu que si faig algun esdeveniment o algo, el gravaria, o potser alguna vegada alguns jocs de la fam o algun PvP aquí dins, em digueu, has tocat, va, fem un PvP o algo, i si no estic enfeinat, pues, potser gravo la partida i ja la penjaré al meu canal, i així sortireu en els meus vídeos, que ja han sortit un parell, per cert. Què més? Bueno, sí, també us recordo, que ho aniré recordant en els pròxims vídeos, Saló del Manga, a finals d'aquest mes, o sigui, l'1, 2 i 3 de novembre. Novembre? Sí, 2 de novembre, sí. A veure, jo aniré, gravaré vídeo, o sigui que si voleu sortir i us agrada el manga i tot, aneu. Encara que estigueu juny o estigueu a Andorra o a la Xina Popular. Aneu, ja sé que alguns no podran, ho sento molt, bueno, ja per això faig el vídeo, per la gent que no pot anar. També, bueno, hi ha una altra sorpresa que ja us aniré dient, en els pròxims vídeos aniré ficant coses. I res més, nois, pues fins aquí el vídeo de la setmana, com cada dilluns o cada dimarts, depèn el dia, i fins la pròxima setmana.